Jo tinc una casa vella al poble on em vaig criar. Tinc un forcat i una rella i un lligó i una corbella que saben de treballar. És una casa que obliga a recordar als majors. Una casa molt antiga que sap del gra i de l'espiga i de freds i de calor. Que me parles de la guarderia. Ah, que te parle de la guarderia. Sí, quan estaves en la guarderia. Ai, que anava el Miguel, l'home de la meva neboda. Ai, anava. Que l'altre dia va... Que xicotet, el Miguel. Que l'altre dia va fer son pare un any, que havia faltat. Sabia jo, sí. Sí. I com me dius que anava tan ben planxat i tot això. En la guarderia, segur, la meva vida, per tota la meva santa vida, me'n recordaré de la guarderia. I qui va ser el que ho va... Mira, sí, ho ha passat bé i me'n duia xiquetes que les mares... Esteu gravant, no? Sí, està gravant. Està gravant. Sí. Que havien xiquetes que les mares eren molt pobretes i anaven a treballar a l'horta o a fregar a València. I els deien, mira, com hoy hemos adelantado la limpieza, quiero que te quedes a comer y así lo limpiamos todo y ya está. Y decía, ay, yo que tengo las chiquillas en la guardería, ¿yo qué hago? Dice, nada, dígame el número de la guardería. Parlaven el senyor cura, perquè nosaltres allí no teníem... Telèfono? No, era de pobres. Sí. I parlaven i van dir, mire, pasa eso. Y yo dije, ahora llamo a la chica esta, me llama mi Rosita Pérez. Venga, más ha dicho, tranquila, que a la hora que quiera venir, ellos comerán. Y cuando terminen de comer, vendrán aquí otra vez, estaremos aquí en la guardería, hasta que venga su madre, ellas jugando y yo aquí mirando cómo juegan. Tranquila, que esté ahí. Y si estaban que iban a coger cebollas o patatas a la huerta, que iban a coger patatas y todo eso, también se las dejaban. Y claro, ¿dónde las dejaban? Si eran todas mujeres. Quants anys estiguéreu allí en la guarderia? Ui, des que entrí fins a l'última. Però que estiguéreu, 14 anys? Ui, un muntó, no me'n recordo ja. Molts. I les que tenia de companyeres, encara no tenien el carnet de conduir. Ui, doncs la que estava d'això era Pepa la Colassa. La primera que se'l va treure... La germana... La primera que se'l va treure va ser... no me'n recordo qui era. Els altres no tenia ningú carnet. Jo tampoc le tenia de carnet. No. Però se portaren de meravella. Jo allí, mira, ne teníem 100 i 110. Sí, de xiquets. De crios, de totes les edats. Perquè antes entraven en la... És que no n'hi havia altra cosa, no n'hi havia una altra guarderia només que això. No, de Sagunto a València, Massamagrell. Sí. I a l'entrada de València. 3, Sagunto, Massamagrell i Prope de València. Ja no n'hi havia altra. I les madres venien de Massapassar, de tots els pobles, venien a la guarderia. Sí. Ara va i venia un xiquet que s'abuela anaven a treballar d'allí, d'ací. Fill únic. Dice, mira, que no vol anar perquè és que no vol menjar, i jo això no pot ser. Diu, pues esperes. Vostè duguem el dinar del xiquet en la fiambrera, que jo ja m'apanyaré. Què pareix? I antes d'obrir la guarderia, a les 2:30, Rosa Pérez Granell estava obrint i pujava el xiquet, me la sentava allí davant, tot. No s'ho creien els pares. Què pareix? Allà me veuen ara, encara m'agarren i m'abracen. Ai, Rosita, tenim el xiquet per tu. Me'l volia menjar. I l'abuela venia i anàvem per l'esprà
com ell veia que jo me quedava, les que estaven treballant se n'anaven, la peta, i és clar que com ja no havien d'estar, jo me quedava a arreglar coses, ell sempre se quedava amb mi, i sa mare que treballava, no sé és que Carmen, al tindre son tío, pues entonces tenía que vindre i fer el sopar i de tot a son tío, i fer el dinar. Pues sí. Ella tenia més obligació. Molt bé. I si xiquet, ara viu en el Buixec. Ah, què te pareix? I pregunté a son pare i a sa mare, i jo dic, xica, on veu el xiquet i sé que no volia menjar? Diu, el tinc era al Buixec. Diu, sempre se deia a nit, Carlos, mira a ver qué día quieres que vayamos, que es que quiero que le des un abrazo, que vives por ella. Ai, els crios fan... I els xiquets, quan jugaven, i ixen del malat, els assentaven tots assentadets, rodant allí, en això tots assentats, i tots calladets. I ixa mos contava a cantar-nos els gossos del senyor, del cura, oi, del sant del malat, el patró del malat, el sant. Un xiquet de 6 anys, cantant-nos els gossos i allí tots aplaudint. Sí. Estava espavilat. Ai, que espavilat estava. Pues entonces el fill li sembla bé. El xicotet pues també està, perquè el veig jo que quan passa per casa i sé de què ven xoguets, vol entrar. El Magín. A casa Magín. Vol entrar. Està molt espavilat. Mira, com en ma casa no érem rics, ni érem pobres, on teníem terra. Pues d'això s'han valgut molt. Pues jo els xiquets que ho veia, que no tenien. I moltes mares me posaven en el bocadillo del fill un altre bocadillo per regalar-lo a un que no en tinguera. I s'han portat de categoria, les mares. Totes les mares que han vingut han tingut molt. I roba per donar-la, me n'hauran donat de roba per donar-la. Este dimarts, el dimarts passat, me'n venia jo la meva neboda, que venia per mi, i se diu, tia, diu, senyora, un xic, ¿usted es Rosita, la de la guardería? Yo digo, yo sí, señor, ¿que tú quién eres? Digo, yo, Talaero, de apellido, del Raval, un xiquilla major. Talaero. Ai, si m'hagués vist. No sé què Cabrazos me pegava. A veure, Talaero, jo sé Rosa la Barraca, de Talaero. Pues un germà d'Antonio. Ah. Me ho va dir. El retora. El retora. S'andia a casa, fins que la mare no acabava la jornada, jo no me'ls deixava en ma casa, els xiquets. I menjar dies de 4 en companyia del matrimoni que és mon pare i ma mare i els meus germans. Però com teníem a Pepica, teníem la xatxa, saps com dir-te? Doncs mos ajudava molt. Pepa mos ajudava molt. Ella ha criat a tots. Mos ha criat a tots. Sí. Els estos... A tots, a tots. Els majors i els xicotets i a tots, a tots. Sí, la veritat és que sí. Els ha criat. I a les xiquetes de Vicent. També, les xiquetes de Vicent. També que me'n recordo jo de la dona de Vicent, que era morena i vivien dalt del forn. Sí, que del forn. Vivien ahí. Vicent ja era d'una altra raça. I el Vicent era molt simpàtic. Era d'una altra rama. Vicent ja era... I Maria José, ella mos té com si foren germanes a les meves nebodes. Ella ve a tot a nosaltres. Ella ve a tot a nosaltres, més que la germana. I Mateuet molt bo. S'ha criat a nosaltres. Sí. Mateuet només me ve a mi dir, Amparo Fenollosa. Quan s'ha criat a nosaltres... Amparo Fenollosa. Està molt pagat. Dius tu ara, perra tu ara. Ella és d'una època, jo ja no eixia... Hi havia una font i nosaltres anàvem a jugar a la font. A rodar la font i jugàvem i tot això. I
I si el senyor retorn de sa casa Ai. i anaven correguent i li besàvem la La mà. mà. I així mos pegava un calbot en el cap, una palmada en el cap. Pam, Sí. pam, mos pegava. Sí. I a rodar la font. Ale, vinga a rodar, Això era. Nosaltres, les xiquetes, se posaven totes en la tirera. I els xiquets a una altra. I aplaudíem i els xiquets feien volantins. Feien volantins, allí mig de la plaça, feien volantins. Que era de terra. Era de terra. Era terra tot. Terra, pareixia terra groga. I s'enduien tots els dies el soparet. I sopàvem assentats en terra, tots allí, assentats en terra. Lo que passa és que antes la plaça tenia molt d'arbre. Sí. Tenia molts arbres. Molts arbres, però ara estava pleneta d'arbre i ara ne queden 4. Això ho han llevat tot, ja tot. Queden els 3 de davant del poll i el de davant del retor. Ja no queden més. I estava plena d'arbres. Sí. Com han picat ara els bancs. Així al cantó d'esta casa hi havia un arbre grandíssim. Molt ample. També tallat. Una miqueta més pa allà, davant de l'Ajuntament, un altre i un altre. Plener d'arbres estava. I jugàvem a la corda també, i ensenyàvem als xicons a que muntara la corda, i anar acabant, agarràvem una... I les teues amigues qui eren? Les teues amigues qui eren? Les meves amigues? Sí. Maria la de Luz. Maria la de Luz. La monja. Ah, no, la germana. La germana. La que se va morir. Sí. I qui més? Leonor. La Carrerona? Carrerona. Sí. També. Carmen Sáez. També. Carmen era de la teua edat? Carmen era, no sé si era major o més xicoteta, però venien totes amb nosaltres. Sí. Nos que anàvem al col·legi, anàvem juntes. Sí. I qui més érem de Xina? I la tia Rosita, la cunyà, aquella, la de Dalfort del Valero, això també anava? Ah, també, sí, també. Anàvem una quadrilla gran, molt gran. Tu no eres amiga de Carmen la Petra? De Carmen la Petra no, però anàvem sempre juntes. Nosaltres que anàvem a cantar, ella tocava el piano, anàvem a cantar. Sí. No, ella... Que sabuda. Ella me dia a mi que no sé de quina quadrilla era. Sí. Que anaven al passeig, que se... Ui, en la nit, l'Olita, el senyor rector... Bueno, això siguen després. Sí. Quantes coses han passat. Sí, un muntó. Quants anys. Saps a mi, aquí m'ha criat a tots, que no tenen altra tia, no tenen ningú de família només que a mi, la meva Trini i Charo. Sí. I els germans, saps qui són? Sí. No tenen a ningú només que a mi. Sí. Els està mort tota la família. Només me tenen que a mi. Així és que no les veia a la tia vingueren i estiguen totes les pallirraus amb nosaltres, les dues germanes. La Trini i la Charo. Sí, les dues vingueren, sí. Que no ho has contat, el que ton pare feia les, com se diu, les panolles i fes les bufes. Ah, que feia... Ah, sí. Son pare plantava la panolla... I quan estaven seques, tendres no, les feia del tronxo i les feia sequetes i en feia en sal i en sucre. I ho posava en bolsetes. I ho ripàvem als xiquets, si podíem... Però estava la panolla de fer les bufes... No, estava desfeta, estava al granet. N'hi havia una bolsa això també. El plàstic? El paper? El que sosté el gra. Sí. El suro. Sí, el suro. I l'altre era el que estava desfet. El del sucre en això. I l'altre, i en acabant també ficàvem puro moro, l'enrotllàvem en paper bonico i era puro moro. Però vull dir-te jo que les panolles eren les panolles que se menjaven les gallines i les panolles que feien les bufes. Eren dos panolles diferents. La panolla de les bufes era més xicoteta i la de les que se menjaven els grans, les gallines, eren panolles grans. Grans, i grosses. I els grans també eren més grans.
I lo de les bufes era més xicoteta. Això és conforme la marca, conforme és la simiente, quan ho sembren, conforme la simiente... Eren dos panolles, una per fer bufes i l'altra pels animals. Però en diferent, això. Jo d'això me'n recordo de lo més, de tot això, perquè quan tenien gallines en el corral, doncs tiraven, fèiem una panolla i en seguida fèiem. I se menjaven les gallines. I unes panolletes que se deixaven secar i agarraves i fes les bufes. Jo de tot això me'n recordo molt. Que te'n recordes quan posàveu l'arròs davant de ma casa? La què? L'arròs. L'arròs de la Marchal. De la Marchal. Perquè se secara. Perquè se secara, sí. Com el meu carrer era més ample, doncs això. I al cantonet el tio Peiró que li duien les tomates. Caixons de tomates. Que eren... Que comprava ell, el comprava... Eren llargueruts i estrets. Ai... Sí. No sé si viure el fill, se n'anà a Barcelona a viure i ja no s'ha sabut més. Pues sí, se posava l'arròs, se estenia, tot estès, se secava, i quan se secava i tot això. I el tio, com se diu? I el tio Mateuet, el cotó que li duien. Mon pare plantava cotó i li duien els sacs del cotó. Sí, cotó. El que passa que aquest cotó no sé on aniria, si aniria... El cotó. Sí, els sacs de cotó, que li amplien la casa plena de cotó, i venia un camió i se ho emportava. Era el que replegava el cotó de totes les cases. L'encarregat. L'encarregat era ell. Dels pobles, de tots els pobles. Dona compte, tot això que vos contaré jo, tindria jo uns 8 o 9 anys. I jo tot això ho tinc gravat. El cantó del Rogelio, tot era de terra i venien els homes en els carros i deixaven els caixons que es pesaven. I sí, el tio Peiró i el fill, pelirrojo. Ho pesaven fent el paperet dels quilos i per anar a cobrar. El tontío, el cotó. Vaya, uns sacs de cotó, vamos. I nosaltres, tots els braços, tots en punxeres, que era això, se punxàvem, mare de Déu. I ja no se pagava tan car i ja se deixava de fer cotó. Qué vida entonces y qué vida de ara. Jo crec que ha canviat molt. Però, Rosa, ara és millor. Això t'ho dic jo. Antes era tot miserable. Ara tens llavadora, tens lavaplatos, tens un vàter per dutxar-te. Antes jo m'ha dutxat dins d'un barreño de ferro. Sí, senyora. Collins? Ara estem a la glòria. Quan se'l començar la guerra, tu quants anys tenies? Jo què sé quants anys tindria jo quan es començaria la guerra. Quants? 4 o 5? Quant? 10 anys. Quan passava la pava i tiraven les bombes? 10 anys perquè el senyor Retornge, que ja va morir... Don José Pío. Estava en casa Genaro. Sí. I com la casa era davant, tenia molta amistat en ell. Tenia molta amistat, ja anàvem allí a xuar, allí en el corral de casa Genaro, que l'agarraren en casa Genaro perquè sa mare del Retor tenia l'home molt mal i no podia cuidar el fill, que era Retor, i l'agarraren en casa Genaro. Mon pare tenia treballadors, i una comparança, collien les cebes, i feia, les que sobren, ja s'han acabat els sacs, i si no les toqueu. Quan eixien d'escola, en vez d'anar a casa, se'n venien al camp, i mon pare esperant-se perquè ho replegaren tot el que havia sobrat. I en la furgona que tenia mon pare, i 2 homes treballadors que la duien... No, ton pare tenia el carro i l'haca. Sí. I el tancava on viu Manolín avui en dia, que era el corral. Què me vas a dir tu a mi? I anar acabant, ho duien a vendre no sé on ells per poder menjar. Sí.
el que replegaven de terra, Sí. ho duien per anar a menjar, a penjar en casa. Jo m'he dedicat només a la pobrea de Massamagrell. Tu ho saps, això? I ara, els ha donat a menjar. Pues mira, pues sí. I els ha donat a menjar quan ha necessitat, ha buscat els xiquets que no podien menjar i els ha donat. I els bocadillers que posava ma mare en bolsetes, els xiquets, jo, i si no em du, si era gran, partia i el donava. Tot això ha sigut en ma casa. Molt bé. Com li dien a la teua mestra? Aquí, A la teua mestra, quan anaves a escola? Doña Pilar. Doña Pilar? Doña Pilar. Doña Pilar la grossa? Això aquella grossota. Pues això l'ha coneguda jo. Sí. Doña Pilar, Doña Conxita. Conxita i Doña Amparo, la de València també. Jo he anat sempre a Doña Càndida. Rosa, antes els xiquets quin Nadal feien, quan tu eres joveneta? Antes què? Que quins Nadals feien els xiquets? Quins Nadals? Sí. Ui, es feien 4 pastissos, les mares. Una mona. Mona era per Pasqua. Sí, però n'hi havia que Nadal també en feien. Doncs fora una barqueta. Sí. I al mig ficaven l'ou i el bullien, ficaven algo perquè quedara de color. Sí. L'ouet. I ficaven... Bullien un paper. Sí. O les corfes d'una carxofa. Sí, perquè tinguera color. I han acabat, agarraven un tros d'això i el ficaven per damunt, així ne feien 4... Sí. Això així, per damunt de l'ou i això, com si fos una moneta. I deixaven reixons i tot, entonces? Sí, reixons, però molt poquet. Oh, tot coses dels gitanos que venien a vendre. Sí. Oh, això, unes pilotes. Sí. Però també anaven també els reixons igual com ara van, que donen els regals i tot? No. Això no s'estilava? Això no. Això hi havia una casa en el poble que venien tot això pels reixons i anaven allí xiquets i allí disfrutaven de veure tot el que havia en la casa ixa. Però anar els reixons per allí, algú se vestia, algun pare se vestien de rei per els fills, i si tenia gust anava pel carrer, saps el que vull dir? Però que ho feren volent l'Ajuntament, això, jo no ho he conegut. Ara, jo tampoc... Això vingué més pa que sí, el dels reixons i de tot. Claro que més pa que sí. El ramellet, el mes de maio. Quan això ho preparàvem, mira, n'hi havia crios que ho duien de casa, el ramet. Però nosaltres, on sabíem que hi havia plantes de persones que volien fer aquest favor, ens tallaven un ram i nosaltres fèiem els ramets i els donaven als que no en tenien, perquè anaven tots igual. Saps el que vull dir? I així anaven a la professor i anaven tots en el ramet, igual xiquets que xiquetes. Però n'hi ha xiquets que, clar, que no se podia. Però nosaltres... i ens ho arreglàvem i ho fregàvem. Anava a dir-te jo, antes de don José Pío, quin retorn hi havia? Quant? Antes de don José Pío, quin retorn hi havia? Un altre que estigui poc. Sí? Com li dien? Poquet, encara un país que viu, ja no viu en València. Encara no fa molt que vivia en València, se n'anà a València. Perquè tenia 2 germanes que treballaven en València. I després hi ha entrat don José Pío? Sí. I s'ha estat molts anys. I tinc davant el paisatge d'un poble que mira al cel, portant al cor el missatge d'una llengua que es fa imatge i és més dolça que la mel. Allí tinc un lloc propici per reviure la costum, tinc el record i l'indici d'una vida i un ofici ple
de terra i ple de llum. Jo tinc una casa vella que em parla del dia clar. Tinc el blat i la rosella i un somni entre cella i cella. Torna